Hola, què tal, com esteu? Espero que molt bé. Nosaltres aquí, a Vincles, amb un altre mini monòleg o mini reflexió, com li vulguis dir. Fa molts anys enrere vaig anar a veure una obra de teatre i se'm va quedar gravada, però no hi he tornat a pensar més fins fa 2 dies que vaig veure una publicació i m'ha fet reflexionar. M'ha fet reflexionar sobre el temps. Ens passem la vida esperant les vacances, esperant el millor dia, esperant el cap de setmana, esperant a tenir més temps. Esperem a tenir els millors micròfons, a fer els millors vídeos, a tenir la millor càmera. Esperem a tenir aquell projecte tan perfecte per cobrir les expectatives dels altres sense pensar en nosaltres, sense pensar en que estem deixant perdre l'únic recurs que no tornarà, l'únic recurs que no podem comprar, agradi el del costat o no agradi el del costat. Tinc 40 anys i l'únic que sé que són els anys que no tornaré a tindre. I el que sí que sé segur, que no vull que se'm quedi aquella sensació, almenys a mi, de no haver-ho fet, de no haver-ho tirat endavant. Així que des de Vincles el que volem és que treguis aquells projectes del calaix, que tiris endavant aquells propòsits, encara que no estiguin preparats per cobrir les expectatives dels altres, que pensis una mica en tu. I aquí, a Vincles, continuarem gravant, continuarem parlant, per riure, per aprendre i per perdre el temps amb vosaltres.